Hola, gent. Vale. Bé, com ja sabeu, som Parcets i altres herbes i avui, com que ja som a final d'octubre, prop de la nit dels morts o nit de les ànimes, ja farem recomanacions de por, tot i que aquí ja veureu que hi ha un parell de profans que no creuen en els esperits i en aquestes coses, però bé, xerrarem d'obres de ficció de por, farem bastant, picant un pot d'aquí i d'allà, sense aprofundir gaire, però bé, explicarem una mica si tenim obres que ens han marcat més, de petits, o menys, o ara, o el que sigui. Us pareix bé? I sobretot m'introduireu a mi perquè jo, com que no m'agrada gens el cine de terror, no li tenc el gust agafat això de patir mentre mires una pel·lícula, no miro res de terror. Fatal, tio. Però que no t'agrada passar pena davant la pantalla o és que directament no en passes? No, que no m'agrada passar pena. Això d'estar a una pel·lícula anant al cine, passar por i bastant tensió, no. Jo m'agrada anar a relaxar-me, passar gust, però no allà a patir. A relaxar-te i t'agrada Nolan. Bueno, però això és un altre tipus de tensió. És així, tio? Això és un altre tipus de tensió. Nolan surts flipant del cine. Ja, però te posa també molt de pit, te posa... Tensió dramàtica, no terrorífica. Situacions així molt tenses i com a... Sí, però jo això d'anar al cine a veure pel·li de terror i saps que darrere aquella porta que fa renou, que grinyola, te donaran un susto, pues no mola. És que no me mola. Se podria dir que no t'agrada el cine de terror, que abusa dels tòpicos del cine de terror? A jo tampoc m'agraden aquestes pel·lícules, eh? Que és com, sortirà d'aquí, el matarà així, aquell hi perdrà les claus i el mataran així de sa. I de fet, mai he fet aquestes atraccions, quan anàvem en el RAM, que hi havia la típica casa del terror o coses d'aquestes. No mai he anat a merdes d'aquestes, tio. No entrava, tio. O sigui, entres perquè t'assustin. Això no me fan por, aquestes, eh? Però si sé que gent disfressada, què m'han de fer? Si he pagat per entrar, què m'han de fer mal? Saps? Amb 8 anys pensar, què m'han d'anar a fer? Jo l'any passat vaig anar a fer una americanada a un poble d'aquí de vora de Nova York, Sleepy Hollow, que tenen una llegenda de terror famós d'un cavaller que va perdre el cap en vida. Sleepy Hollow. Té una pel·li, en Tim Burton? En Johnny Depp, també. Pues en aquest poble vam anar a fer una ruta per al cementiri, l'any passat per Halloween, i també vam anar a una atracció que munten allà enmig del poble, que és un túnel de por que fas com un circuit durant mitja hora, i vaig anar perquè anàvem tots i perquè s'ha de fer una vegada, no? I ja te deien al principi, en pla, els artistes que fan feina allà, que estan disfressats d'això, no te tocaran. O sigui, que t'assustaran o te donaran sustos, però no te tocaran. Jo crec que ho fa perquè, més d'un, si te toquen, fots un... Sí. Clar, li fots un... Fots de gràcia. Sí. Jo sí que hi vaig anar a una d'aquestes, perdona, estic cercant una mica la posició que se me vegi millor, no l'estic aconseguint de moment. I vaig anar a una d'aquestes de Casa del Terror, però com un parc d'atraccions, entre cometes, només de terror. No eren parc d'atraccions, no tenia atraccions com a tal, però tot eren com a escape room o merdes ambientats o simplement la Casa de la Bruja, no? Casa Encantada, de terror. I la van inaugurar a Catalunya per un poble, no me'n recordo exactament on era, però era com un poble a Catalunya interior i era a una central nuclear abandonada, tio. Ah, sí, jo m'han dit. Això està cap en el nord. Sí. I vaig anar a la inauguració perquè un germà d'un col·lega hi feia feina i tenia entrada gratis de convidat i vam anar un parell. I va ser l'hòstia, tio. Que guai. Va estar bastant bé, I molt lograts, algunes, molt lograts. N'hi havia un que era, me'n recordo que hi havia com una espècie d'escorxador i tu eres com l'animal que anaven a matar. Locures d'aquestes, tio, bé. I, òbviament, és això, en teoria no te tocaven, no me'n recordo si tocaven o no, realment. I després hi havia una sala d'aquestes que era, en aquestes sí que tocaven i t'ho advertien, crec, que era com, havia de tenir més de 18 anys per entrar,
que era directament com el cine snuff. Segur que és el cine snuff. Una cosa com a supergore, porno, tal, i era repugnant, sincerament. Però repugnant a un nivell que no ho podem imaginar. És a dir, una dona se tapava damunt i bé, escarós, però bé, va ser una experiència. Això és cert, no? A Berga. Sí, exacte. Sí, a Berga. Per allà. Sí. Era a Berga. I, bueno, va ser una experiència. I bé, ja entrant a pel·lis de terror, o pel·lis o obres de ficció en general, quina diríeu que va ser la vostra primera obra de ficció en què vos vareu concagar vius? Jurassic Park. En recordeu qualcuna? Jurassic Park. Jurassic Park. De veure Jurassic Park en 7 anys vaig agafar grip. De la pena que vaig passar en els velociraptors. No vaig dormir i el dia següent m'he llegit tot el que vaig poder sobre l'ADN per saber què és que podien fer aquests bitxos. Però vaig estar malalt com 3 o 4 dies i m'encanta la pel·lícula, no? Però de petit... Jo el Rei León. No podria veure l'escena. No podria veure l'escena. Vaya noobs! L'equip dit tractant, tio. Per què Rei León? Perquè no podria veure l'escena que se m'ha passat. No. Joder, si en aquestes altures qualcú s'enfada perquè deien que maten el Mufasa, bueno, no em porta molt miri. El maten cada dia a Broadway i a Madrid, o sigui que tampoc no passa res. No, però en sèrio, ara, la que me va fer més por, la que me va traumatitzar molt va ser la mòmia, que en realitat no estan de por, supos, però els gravats aquells que se fiquen de baix la pell dels personatges, jo no podia imaginar. El de la mòmia és que la pel·li en si, la que van amb Brendan Fraser i que van estrenar al final dels 90, no? Crec que al principi de 2000, no ho sé. És que la pel·li en si no és una pel·li de por, perquè és una pel·li d'aventura, rotllo Indiana Jones, realment, però sí que adapta un clàssic de terror, que és la mòmia. Sí que ho adapta. I, de fet, té el tros en què ressuscita la mòmia en si, que està super desfigurada i això, i amb uns efectes bastant bons per l'època, que sí que tenen pur cinema de terror, és allò. És que això són fragments molt curtets de 5 minuts o coses així, la pel·li en si no és de terror. I jo fa una cosa que m'agrada molt d'aquesta pel·lícula de la mòmia, que és això, que en els tòpicos del cine de terror, com qui ve d'una pel·lícula de terror, els hi dona la volta i se'n riu d'ells. Per exemple, quan ell està dins la piràmide, amb Brendan Fraser, quan està dins la piràmide, llavors sigui a dins un recinte. I el típic que en les pel·lícules de por ve una ventada, no? Un toque de vent. Ell, a la pel·lícula, ja ha passat un parell de vegades i diu això passa molt sovint aquí a dins, què és que passa? Saps? Se'n riu d'aquestes coses. I quan te fan una pel·lícula de por i te fan la ventada aquesta, dius, ja està, ara vendrà dolent. Però quan el protagonista respon dient què és que passa aquí a dins, això passa massa vegades. Saps? Tu te'n rius. Exacte, perquè tu ja ho has vist l'altre, se'n riu del tòpico, no? I m'agrada. Xerrant de pel·lis que parodien un poc les pel·lis de terror, hi ha el gran clàssic que, contra tot pronòstic, no és Scary Movie, és Scream. Sí. Scream? No, Scream, sí. Que és a dir, és una pel·li de terror que te la presenten com un slasher, la típica assassina sèrie que se va carregant a l'adolescents, te la presenten com un slasher clàssic, però tota la pel·li va de que és com un joc supermeta tot el temps en què se'n foten del propi gènere slasher. I després és molt curiós que Scary Movie parodia, a la vegada Scream és una paròdia de la paròdia, que ja és... que diu, per què, saps? Però bueno, Scary Movie ho va petar a la època també. Sí. I Scream també. I Scream és del director, en Wes Craven, d'un altre gran clàssic dels anys 80, que se diu, bueno, que està allà en el Street, que és una pel·li més clàssica, no és una paròdia, sinó que és un slasher. Però té elements molt guais de somnis i tot això, que sobre l'inconscient i tot això que està molt bé. I jo Jurassic Park la veia molt quan era petit, però no record que m'assustés molt.
la que sí que no sé si s'està, però m'impactava més, era més el Mundo Perdido, tio. La segona part. Joder, quan se parella de T-Rex llapen per la meitat en Eddie, tio, aquell moment. I aquesta pel·li té un moment que també és pur cinema de terror, que és l'escena de velociraptors a la cabanya aquella, en el centre aquell, que és un poc el mateix que la primera part, de Jurassic Park, però aquí és com que és més... Bé, no sé, es toca de terror... Més oscur, que està abandonat el parc... Exacte, sí. Com més una casa encantada, saps? Més rotllo això. I bé, en Spielberg, ja que xerram d'en Spielberg, té un dels grans hitos del cine comercial, que no deixa de ser una pel·li de terror, que és Tiburón. De fet, de les primeres pel·lícules de terror que va ser... Bé, no, clar, és el primer blockbuster... Considerat el primer blockbuster, sí. I doncs, bueno, a part de cine, jo vos volia comentar una cosa que m'he llegit fa poc i que me va interessar bastant, i és que, com que últimament, l'última dècada, els últims 15 anys, o el que vol dir, els vampirs han estat molt de moda, ¿vale? I de maneres molt diverses, a més. Me vaig llegir una recopilació que tenia per Can Nostra, que se diu El llit sota la tomba, que és una recopilació de relats vampírics des dels anys 1700 i pico, de romàntics, d'en Goethe, que és un poema, diguem, bàsicament, fins a, no l'actualitat, però, bueno, ben entrat al segle XX. I, joder, està molt xulo, que és una recopilació que són relats relativament curts, però, jo què sé, inclou en Scott Fitzgerald, inclou Bram Stoker, inclou no sé què més. Un tal Tolstoi, però que és un cosí. És un cosí. No, perdó, un cosí no, un avantpassat, és a dir, que és en plan 100 anys abans o 50 anys abans, i el seu relat és l'hòstia. I són com a diferents visions dels vampirs, i és molt, molt diferent de com ha arribat avui en dia, tio. És molt diferent. Hi ha un component com a de sexualitat, molt, que això sí que ha arribat, realment. I és molt curiós. Ve ser l'expressió de les repressions sexuals dels personatges, bàsicament, el vampirisme. Una època ja on se reprimia totalment. Exacte. És a dir, la tesi del llibre, que això ve en el pròleg, que és un poc pedant, però bueno, està bastant bé, el que te ve a dir és que la majoria de relats de vampirs, els vampirs sorgeixen com una espècie de manifestació del trauma o la repressió del protagonista. I sempre sol ser una repressió d'arrel sexual, eròtica, amorosa, etc. I això, 100 anys abans d'en Freud. Sí, bueno, o 100, sí, clar. O 100, sí. Sí, exacte, sí. Però clar, això, de fet, segur que el tema del vampirisme, durant una època a tota Europa, era com una cosa quasi com les bruixes. És a dir, jo què sé, imagina't que hi havia potser un saqueig de tombes a un cementeri i se trobaven que hi havia que la tomba no hi havia cadàver, doncs sempre hi havia rumorologia de que s'havia aixecat el cadàver i que era un vampir i que estava rodant per allà. Això va molt curiós. I és curiós també com ha arribat a la cultura popular actualment. Amb Crepúsculo i tot el que li vulguis dir. Des de Blade fins a Crepúsculo, direm. Exacte. Que s'obri el ventall. Sí. Aquesta sèrie, que no em recordava el títol, ho cercava. Rublat. Castlevania, que ha estat un vídeo sí, exacte. Netflix va entrar una sèrie de còmic, o anime, diguem, que és bastant bona, també, l'adaptació de Castlevania. Sí, bastant bona. I sí, és veritat, els Castlevania són... O sigui, tot tenen en Dràcula com a antagonista, i crec que el darrer té en Dràcula com a protagonista. Tu ets en Dràcula, no? Per això li donen una volta. S'acabaran fer una productora espanyola, no? Sí, Mercury Steam. Sí. Jo hi vaig jugar en el Castlevania. Jo hi he jugat aquests dos, també estan molt. I sí, el giro final és que ell era en Dràcula. Exacte. Se convertim en Dràcula, sí. Estava bastant bé aquest joc. No són de terror pròpiament dit, sinó que són gòtics. Sí. I doncs... Jo tinc una altra anècdota, és que de petit, ja que xerram de videojocs i això,
de petit vaig tenir un altre trauma, a part de la mòmia, que va ser amb un joc que se deia Shadow of Memories, que se va treure en el 2001, o sigui que nosaltres teníem 10 anys, i jo me vaig encapritxar, i era un joc per adults, ja. Però em vaig encapritxar i crec que la primera escena, tu ets un personatge a una ciutat alemana, així en plan mig medieval, i surts d'un restaurant i la primera escena t'assassinen per darrere, te claven un punyal i te maten, ja, de cop. Hola, I- bienvenido al juego. I després com que ressuscites i si la trama va de que tu has d'investigar qui t'ha mort, però fent viatges temporals i l'assassí també te segueix a través de viatges temporals. Jo no vaig arribar més enllà perquè no vaig poder dormir durant una setmana i ma mare va agafar el joc i el va canviar per un altre i acaba una punyeta. No sé, però bueno, després vaig llegir això. Però va ser un altre trauma infantil que vaig tenir. I de pel·lis de por només he vist una sèrie que se deien Paranormal Activity. Sí. També, una saga. Va. una saga, perdona, Sí. que se deia Paranormal Activity, que la vaig veure amb la meva companyia de pis de Palma quan estàvem a la universitat i mos va passar una cosa bastant xunga. Veiem les pel·lis aquestes en el sofà i estàvem tots sols i de sobte acaba la pel·li i ja com cagats de por mos aixeca, perquè era una pel·li un poc rara, no psicològica, però sí que era rara, d'una casa... Que No, encara és de les que interessa un poc. És fresca. És d'aquestes que se graven perquè saben que la casa està com encantada i se graven per veure què passa i els objectes se mouen i això. Bueno, acabant la pel·li, mos aixecam, sona el telèfon. Sona el telèfon i veig aigua de vora el telèfon. No hi havia cap so d'aigua en totes Això les és de ring, però... I mirant tots cap amunt, en pla, hi ha goteres? No hi ha goteres. I va ser, Dios, què coño està passant? Cadascun al seu quarto i... Tu són de sugestionables, Sí, això de Paranormal Activity jo no l'he vista, però sé que va sortir a l'època en què se va posar molt de moda el tema aquest de fer com a les pel·lis des del punt de vista de càmeres, no? Sí. De càmeres, diguem, dins la ficció, també. I, Sí. bueno, jo diria que és anterior, que és un clàssic del terror espanyol que rec. Rec, exacte. Peliculón, bé, la primera. Jo Rec també m'ha agradat molt per això, perquè li donava una volta És brutal. en el gènere. Rec és una passada, tio. Però Rec, si no veiem malament, era tot gravat com en primera persona, no? Bueno, és a dir, és el típic programa rotllo Callejeros o Espanya Directa o el que sigui, que se'n van a gravar, no me'n record què era, tio. A Barcelona, sí, un edifici. El dia a dia, no, graven el dia a dia d'un bombero. Sí. És el reportatge d'un bombero, sí. I tenen una alarma, que és una casa que no sé què ha passat. I és, bàsicament, una infecció zombi dins d'un edifici de pis. A Barcelona. Exacte. És a dir, és típic edifici de l'Eixample, amb el pis de l'Eixample, petat de zombis. I tu. Brutal, tio. És d'aquest found footage, rotllo el projecte de la Bruja de Blair, que és com si qualcú tingués una càmera, grava el que li passa, després se mor, i després ve qualcú altre, troba la cinta i la posa dins el vídeo i la veu. Tu és que et dona això, tu ets l'altre que ha arribat i ha trobat el vídeo. Això és la Bruja de Blair. És a dir, la primera pel·li que se va fer en aquest sentit és la Bruja de Blair, que tampoc he vist, però... Jo tampoc. Passant amb altres d'això, ara hem pegat molt en part. Jo vols dir, Sebas, i Macià, si no vols va molt el terror, La matanza de Texas, l'heu vist? No. Vale. Quina és l'original, la nova? L'original, la del 70. És una ratllada... És a dir, si sou molt sensibles, no la mireu. Però si vau passar una experiència de les més impactants del vostre gust cinèfil, s'ha de veure. És una passada. Però que és gore. No, no excessivament. No excessivament, això és que ho és. No. És a dir, té imatges fortes, però no és típic gore que veus com ten un braç... Però també, permítame No. dir una cosa. Permítame dir una cosa. I és que el cine de terror se ven malament com a cine de gore. Per exemple, la saga Saw se venia com a cine de terror, però no és terror, és gore. Jo el gore personalment no me fa por.
Me fa repelús, en tot cas, m'escarrufa quan ho veig, però el terror en si és una altra cosa, per jo. Però Sí. era, a més de gore, era com un terror psicològic, perquè posaven en els personatges Sí, unes sí. triar unes Sí, coses... però és vera que, sobretot, les últimes, Tot era mal físic, però. la saga va començar així, com més aquest rotllo de, uah, sí, exacte, tortura psicològica, però així com se va anar desenvolupant, sí que se va tornar com a molt més, això, quina animalada fan. Quina animalada li faran en aquest, sí, exacte. Jo crec que el tema, tant pel tema gore com pel tema topicazos, de la porta que s'obre i tot això, crec que és una cosa que existeix dins el gènere i que se pot fer servir, si se fa fer servir bé, Claro. però que també és una cosa que per la gent que no està basada en aquest tipus de pel·lis, pues, tira un poc en fora, perquè en plan, vale, ara ja sé, si hi ha que grinyol aquesta porta, sé Ja puc llegir la susto serà pel·lícula. a darrere, a l'altra banda, no a la porta, sinó aquí. Exacte. Aquest rotllo, pues, és un poc... ja ho entenc, però, per exemple, és a dir, La Matanza de Texas evita, és a dir, tots aquests tòpics, i tot i que és una pel·li que és un clàssic, tots aquests tòpics, pràcticament tots, els evita. És super seca, és a dir, és super cabrona, la pel·li en si, saps? I no és gore, no especialment gore, és a dir, té escenes fortes, però no és gore. Bueno, ja vol la recomano, sí, però bé, vol la recomano si vol passar una estona xunga. I pel·lícules tipus Prometheus, en plan la preqüela d'Alien, això ho entraríeu a cine de terror? Més Alien, quasi. Alien, sí. Alien, sí. Prometheus un pot també, però és més ciència-ficció. Sí, més ja aventura. Ok, de terror. Entren dins de cova i tot Sí, això. sí. Té coses. I què volia recomanar més, tio? És que tinc un parell. Jo volia recomanar un parell de llibres, però ja hem xerrat, volia xerrat de From Hell, que és aquesta novel·la gràfica de... L'has llegida, From Hell? L'has llegida sencera? No l'he llegida sencera. L'he anat començant a trossos. Jo li vaig regalar a mon pare i mon pare li va costar acabar-la també perquè, bueno, és de les típiques històries que els hi contàvem més a ells de petits. Nosaltres potser no hem crescut tant amb en Jack el Destripador i això, però a ell li va fer il·lusió. El que passa que li va costar... És un poc feixugueta. És un poc feixuga, va dir... Joder, el seu comentari va ser... Joder, quines idees de bon bé. Està guai, Jo ho tenc que nostre. És molt dens, però mola. Jo no l'he acabat. Però mola també que hi ha una trama de política darrere. L'acord anglesa volia tapar un fill hereu de regnat i van contractar perquè fes assassinats i tot això. Bueno, sí. La trama política també... No, al final això se m'ha d'anar amb mur. Bueno, però sabeu que el tio se va documentar moltíssim per fer És a dir, no és una locura seva, el tio se va documentar molt i és una tesi que tenen diversos historiadors. També se basa en idea de Stephen King, del llibre de Stephen King, que es diu Jack the Ripper, La solució final també, que Stephen King proposava que certs assassinats que havien quedat sense resoldre a la Inglaterra victoriana eren degut a això, a aquesta teoria de que la cort volia tapar el naixement d'un hereu. I en Alan Moore va aprofitar aquesta idea i la van dur en els còmics, amb una serialització de còmics. Sí, està molt currada. Nosaltres escoltàvem un programa de ràdio que en xerraven de Jack the Ripper i sabeu que el personatge real com s'havia escapat de Londres, de la policia d'allà, i la gent d'Espanya passava pena de que hagués vengut a Espanya, de que estigués amagant per allà. I la Madrid de l'època i la Barcelona de l'època, que també eren un poc fosques, li deien que en Jaume de Ripper, li deien en Joan o en Jaume de Ripper, Santiago. Passejava per Espanya. Ho traduïen així. Un parell de coses més, ja que ho he comentat en el vídeo de promo. Tras el cristal, una pel·li dels anys 80-90 d'en Agustí Villaronga, que fa molts anys que vaig veure, quan era nyaco, no sé, jo tenia 12-13 anys,
i està bastant bé, pel·li espanyol. Bueno, després Agustí Villalonga sobretot ha fet pel·lis en català, però aquesta no, aquesta és en castellà, que la versió original en espanyol. Però està bé aquesta pel·li. I, bueno, bastant túrbia. I després un joc, tio. Un joc que sí que és de les experiències de terror de quan era petit, que tenen més marcades, tot i que potser vaig jugar a dues pantalles, saps? Però... I se diu Another World, és com una espècie de plataformes dels anys 90, i és com un... Tu ets un tio que fa feina en un laboratori, que fan com experiments, no què sé, biotecnològics, no sé, una cosa un poc xunga, i una cosa va malament, i obres un puta portal interdimensional raro i te'n vas a un món alien. I el joc és bastant... És a dir, l'ambientació... Jo recordo sobretot l'ambientació, perquè era molt petit quan hi jugava. Bé, estava a l'ordenador de mon pare, etc. De quin any és? No és que juguem mon pare, digues? De quin any és? Crec que d'un 90 i pico, però espera, ara te'l miro. És Pizzalacos. 91. Jo t'ho dic, és dels 90 dels principis. 91, és 91. Vaig idea, és del 91 ja. Però, clar, el puto joc, per ser del 91, té un gràfics bastant... És a dir, l'ambientació se l'enginy per ser bastant currada, tio. Està molt bé i la banda sonora, els colors, te ficava molt dins el rotllo. I, bueno, jo no sé si era difícil o no, però com que jo era un... No sé, igual tenia 7 o 8 anys, no m'ho podria passar mai, perquè tenia 7 o 8 anys. Però, bueno, i els altres encara eren més difícils. I varen fer com un remake, és a dir, que està disponible el joc. És a dir, no és una cosa inaccessible, se pot trobar. Jo, de fet, potser molt baix. Si no vaig malament, ara ho diré així a sabiendes, crec que empleava un sistema prescut en el Prince of Persia original per animar el personatge, que era en Mario, per exemple, quan corria... Rotoscòpia, no pot ser? Sí, exacte. Per exemple, en Mario quan corria era un grup de píxels i movien 2 píxels que eren les cames que corrien. Vale. Pues aquests gravaven un tio corregent davant un fons negre o blanc, per exemple, i després pintaven el tio i agafaven cada frame i el passaven a l'ordenador. Claro, en Mario corria movent 2 píxels. Aquell corria i era una persona. I claro, per 1991 la gent ho veia i deia «Uau, és real, fotorealisme!» I era el més real que tenien en aquell moment. I ja, pues, flipàvem molt. I això ho va fer Jordan Mechner també a Prince of Persia. I, clar, donava una fluidesa. Una fluidesa, un moviment, no me sortia. Una fluidesa en el personatge que no el tenia ningú més. Sí. I era com, uau, passes gust de veure-lo. Algo així com, quan jugues a Assassin's Creed, que vas corregent i va pujant i tot salt per ses parets i tal, que el veus fluid, no? I després jugues a Infamous, que tu ja has jugat Sebas, i puges per la paret, però no és tan fluid. Pues seria un canvi igual a una altra, dir, ostres, no m'havia donat compte de lo que necessitava això. Sí. Bueno, altres aproximacions en el gènere, des d'una altra perspectiva, seria típica cabanya en el bosque, però no la pel·li de cabanya en el bosque, sinó el tipus de pel·li, que és Evil Dead, que és pel·li d'en Sam Raimi, el director que després va fer Spider-Man i tot això. Està molt bé. Aquesta saga està molt bé, us la recomano, les 3, perquè són pel·lis molt anyejas, vull dir, anys 80, i la primera, sobretot, molt sèrie B, però estan molt bé, són molt divertides i, no fan molta por. Sobretot a partir de la segona li donen un toque molt humorístic. La primera no tant, però la segona sí. I el giro, després, ve la pel·li que sí que és La cabanya en el bosque, que crec que és d'en... No, és en Joss Whedon, crec que és guionista. Sí, me sona que és el guionista, sí, almenys. I el director no me'n record, però, vaja, és un poc una revisió de Evil Dead i altres pel·lis de terror, però amb un toque més meta, més cachondeo pur. I també aquesta està bé, i no fa por, a diferència de La matança de Texas, per exemple. I dues pel·lis que sí que fan por, contemporànies, que no compleixen tòpics del cine de terror, gaires tòpics, un sí. Hereditary i Midsommar. Pel·lículons, tio. Pel·lículons.
No els he vist cada dos. Midsommar el conec. Mira, Hereditary és una família que té un puta de gràcies i la primera hora de la pel·li és com un drama, com un puta drama familiar que no fa por, però te genera mal rotllo. I després, a partir de l'hora, pues sí, que ja comencen les coses paranormals i tal. I Midsommar és molt curiosa, perquè no té res a veure, però, bueno, un poc el rotllo és semblant. És un grup d'estudiants d'antropologia que se'n van a un poble de Suècia, un poble rural, que fan com a ritual del pas a l'estiu. I, bueno, això és la pel·li. Bàsicament, això és la pel·li. I passen coses, no? Va. Aquest argument d'Hereditary me sona una mica a Insidious, que també va ser una saga del mateix productor de Paranormal Activity. I era una família que sempre que anava a una casa, començaven igual, la casa endemoniada, però al final era que la dona estava com a posseïda i la nina que va tenir ella després va estar posseïda també. Hereditary no és una casa endemoniada exactament, però, bueno, després se li dona escrillo, és més, bueno, és que és un poc complicat d'explicar, però bueno, té el seu rotllo. Jo, com que no en sé molt, m'he deixat recomanar també i tinc una amiga del laboratori de Barcelona que ha muntat una pàgina d'Instagram que se diu Book Hunters i comenten cada setmana un llibre i m'han recomanat les obres de Shirley Jackson, que va ser una autora de principi del segle XX i una de les històries més llegides seves se diu The Lottery i va d'un poble que fan rites com de purga i és que cada any treuen com un paperet, se reparteixen paperets per totes les famílies del poble i qui té el paperet amb un punt negre queda seleccionada la família i després, entre els membres de la família, reparteixen una altra loteria i qui té el punt negre entre aquesta loteria és seleccionada per ser purgada. I res que la gent mata pedrades a aquesta persona com per fer-se net dels seus pecats de tot el poble i la maten a ella. O sigui, i segur que les obres d'aquesta dona són molt bones. Madre mía, algo... la purga, ¿no? No, la noche de las bestias, que se diu, la purga. Sí, la purga. Algo de què fa. Segur. I tinc una altra recomanació de certa persona en videos rinxolades que m'han recomanat la biografia de Mariano Rajoy. Però, bueno, ja no sé si seria terror. Qui t'ha recomanat això, tio? Algo que da anònima. I la segona part és la de l'Aznar. La preqüela, no? Prequela, exacte. El Prometheus d'en Rajoy. Bueno, jo recomanaré, o la meva recomanació passa no per una pel·lícula en si, sinó per una experiència. Referint-nos abans a el que dèiem dels tòpics del cine de terror i tal, jo el que proposo és veure una pel·lícula que se diu Horizonte Final, que és de terror espacial, així, un poc gore també, però és terror psicològic, i després jugar a Dead Space, que és pràcticament com si te ficassin dins la pel·lícula, però, clar, tu ja has vist la pel·lícula. Ja saps, per exemple, que darrere una paret te pegaran un susto, no? Per tant, quan vas a jugar i saps que darrere la paret te pegaran un susto, no jugues igual. Jugues en plan, vull arribar a la paret, però no vull arribar a la paret a la vegada. I així com passa a les pel·lícules de por, per exemple, que te creen tensió. Per exemple, la protagonista està a punt d'escapar, d'anar fins al cotxe, de ficar les claus i obrir el cotxe, no? Vale, doncs a la pel·lícula te la pintaran corrent per el bosc, arribaran al cotxe, trauràs les claus li cauran, mentre l'assassino s'acosti i al final posaràs les claus i s'anirà. Vale, ok. Això, veure una pel·lícula és una cosa. I te pot crear tensió o no. Però si jugues i tu saps que has d'arribar al cotxe, tens qualcú que te persegueix i no te pots girar perquè si te gires t'agafarà, jo vos promet que crea una angústia, això, que poques coses han aconseguit fer molt. És en pla, no turis perquè va t'oblidar en ell. Crec que tampoc hi jugaré. I se'n riu també de les convencions de cine de terror i això, perquè en vez de pegar-te sustos en música i tal, se'n riu de tu. Tu dius, vale, ara hi ha silenci, me peguen el susto, no passa res. Quan ja t'has tranquil·litzat, te peguen el susto, dius, vale, no m'ho esperava. I me va agradar molt. Crec que és un dels pocs jocs de terror que he jugat. Això és perquè teniu poc call, perquè això és la típica de les pel·lis de terror.
Mira, i després, 2 segons després per darrere, nyanc! O tu vas jugant en silenci i cau un tornillo per qualque banda. Que no és que passi res en el joc, simplement és per afegir-te atenció i tu i què ha passat? I no ha passat res. Després d'aquest, un poc d'aquest giro dels tòpics o no tòpics de gènere de terror, sobretot tant en el cine com en els videojocs, i de res, vos desitjam un bon octubre terrorífic, que passeu una nit de set morts agradable o no, ja això va vostre. Ajustada. Nit de ses morts, ja, nit de ses ànimes, no? Ànima de nit de morts, exacte. Bé, i fins una altra. Adéu. Adéu, molt bé. Adéu, moltes Fins gràcies. propera. Adéu.